Hola a tothom, em dic Carles, soc de Barcelona i em vaig criar al Prat de Llobregat. Allà l'ambient doncs, és un ambient molt castellà i sent jovenet, doncs per mi no era gaire fàcil parlar en català perquè sempre el meu entorn doncs, era en castellà. A casa, al col·legi, als amics, i a casa era bastant imperatiu allò de l'ambient en castellà. El meu pare, nascut a Jaén, del Real Madrid, per supòs, perquè no sé per quina raó, però en aquell moment hi havia molts immigrants que havien arribat a Catalunya i eren del Real Madrid. I era l'ambient que jo he viscut a casa. Parlava amb les meves germanes, amb la meva mare, tot i que la meva mare és catalana, doncs sempre hem parlat en castellà. El que passa que, clar, va arribar un moment en què jo mateix em vaig preguntar i per què no parlar en català? Perquè tinc la possibilitat, tinc les eines i les vull aprofitar. Evidentment, al principi no va ser fàcil perquè és un idioma totalment nou, tot i que soc català, visc a Catalunya, però en aquell moment per mi, com deia, tot l'entorn no era gaire fàcil. I et sona raro quan comences a parlar en un idioma que no estàs acostumat, però la veritat és que després ho agraeixes. Comences a sentir aquests beneficis que té el tenir un altre idioma que el puguis utilitzar de manera habitual. I, com dic, tal dia vaig començar a investigar el meu idioma, que ara el sento sí, que és el català. Te puc explicar l'anècdota? Explica. Jo fa anys, bastants anys, treballava a una cafeteria i recordo el fet de que un senyor estava discutint amb un company meu perquè havia anat a la barra a atendre'l i aquest senyor es queixava de que el meu company no la tenia en català perquè no sabia i aquest home li recriminava i deia, per què no parles en català si és nascut a Catalunya? Doncs bé, vaig acabar jo a atendre aquest senyor i ell continuava reclamant que per què no se li atenia Bueno, jo sí li vaig atendre en català, però el meu company no. I al cap d'una estona de parlar amb aquest senyor em va dir que ell és de Còrdova. O sigui, molt curiós perquè un senyor andalús estava reclamant que se li parlés en català. No és que sigui una obligació, però torno a dir, és que tenim la possibilitat de parlar un idioma d'una manera molt fàcil, perquè està aquí, al nostre abast, i una llengua és cultura. Per què ens hem de negar a parlar un idioma que és propi del país on estem vivint? Què pot comportar parlar més idiomes? Un benefici, un perjudici. I aquí a Catalunya, malauradament, hi ha molta gent que diu que no parla català perquè no vol. Jo soc dels que pensa que en aquesta vida, vulguem o no, tenim drets, però també tenim obligacions. El que no podem fer és que tothom canvi l'idioma perquè a nosaltres no ens va bé. Molt bé, ho respecto. Jo hi ha moments en la meva feines que he tingut, que he hagut de deixar de parlar català per parlar en castellà en benefici d'altres persones. Però quan aquestes persones ja porten 40 anys vivint a Catalunya, penso que algun gest haurien de tenir. Per què no? Perquè si no seríem sempre nosaltres els que estem donant i no estem rebent res en compensació. Quan una persona ve de fora i no entenc l'idioma, el puc arribar a entendre. Llavors és que jo no entenc aquesta por que tenim als idiomes. I en aquest cas, jo ara, per exemple, em sento molt còmode parlant en català, tot i que la meva llengua madre és el castellà, però et diré que hi ha molta por. Un dia parlant amb dues amigues, són germanes, van anar a una entrevista de feina com a secretàries i a la tornada d'aquestes diverses entrevistes venien empipades, bastant empipades, només per la raó de que penso que eren 6 o 7 entrevistes, en 2 d'elles els havien demanat el català i estaven molt empipades per aquesta raó. Els vaig preguntar en quantes els havien demanat anglès. Li havien demanat a totes. I això no els hi va emprenyar,
Però sí els hi va molestar que visquent a Catalunya en dues empreses com a secretàries de direcció els haguessin demanat el català. Quin és el problema? Doncs això, era l'exemple que havien viscut a casa seva. Casa seva era el castellà i tot el que no fos castellà no estava ben mirat.